novament, em sembla un argument que em recorda el de fa uns mesos, no? És dir, o nosaltres o el tripartit, no? Volent polaritzar. Però és cert, i l'altre dia ho va dir algú, és o el tripartit del govern de progrés a Barcelona o ells, en tot cas, l'alternativa que sols mai el faran. Per tant, amb qui ho faria Convergència i Unió una alternativa, un canvi? Doncs ho faria amb un bloc conservador, amb la col·laboració del Partit Popular, en el qual, per cert, ahir sí que van portar el senyor Acebes. Jo em pensava que no s'atrevirien, però sí, van portar el senyor Acebes a Barcelona, segurament a insultar Barcelona, no? A dir que aquesta era una ciutat, segurament ell no hi deu passejar, és bruta, insegura, tenia totes les calamitats, aquesta ciutat de Barcelona, vist pel senyor Acebes. Home, jo el convidaria que aprofundís una mica més en el coneixement d'aquesta ciutat, perquè aquesta ciutat és bastant més que una ciutat bruta, insegura, que té tots i cada un dels defectes que pot tenir una ciutat. Bé, certament, ells han portat el senyor Acebes a insultar Barcelona.